Història de Xixona al carrer. La reforma de l'hospital per el corregidor Juan José Pérez. Ens trobem al final del carrer El Trinquet i la imatge d'este carrer a finals del segle XVIII és completament diferent a l'actual. Ací es trobava l'hospital, un edifici construït en l'edat mitja per albergar a tots els caminants que utilitzaven el camí major d'Alacant, que anava d'Alacant cap a València i passava molt prop d'ací. Al costat de l'hospital es trobava un escorxador, la carnisseria i també el trinquet de pilota. Anem a veure què es diu Juan José Pérez, que va ser corregidor de Xixona 1784 a 1786 i de qui ja hem parlat com aquella persona que va posar les baldoses de l'església parroquial i va proposar un nou cementeri. L'hospital es trobava en un estat lamentable y així es diu: su edificio, pegado al matadero, participa de sus hábitos poco saludables. Por ser antiguo y mal dotado, solo sirve para cubierto de los pasajeros que, por tenerlo sin coste, quizá con malicia, lo prefieren a la comodidad de toda posada o para recoger algún enfermo de aquellas, sin que aproveche para los de la ciudad, quienes en parte por horror a la miseria que presenta y en parte por preocupación, rehusan el que se les asista en él. El corregidor va proposar enderrocar el edifici de l'hospital per ampliar l'escorxador i la carnisseria i volia construir un nou edifici que servira al mateix temps com a hospital i com a escola en l'eixida cap a València, al carrer actual de la Mare de Déu de Lorito. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.